Tot això, en aquests dos moments de producte, han sigut possibles gràcies a que vam crear fa 6 anys un centre d'innovació, Roca Innovation Lab, que no és més que una oficina amb taules i amb gent, que no estan treballant el dia a dia, és a dir, no estan preocupats amb la reducció de costos, amb el material, no sé què, sinó estan preocupats en generar nous conceptes. Vam buscar un lloc, estem a Creàpolis de Sant Cugat, vam idear un procés i vam buscar una gent, majoritàriament, bàsicament el 100% són gent de fora d'Espanya, i 50% dones, 50% homes. Volíem tenir pues, inspiració d'altres cultures que no fossin la nostra i tenir pues, gent jove treballant amb nosaltres. Es va crear això perquè creiem que la innovació no es pot deixar de la mà de la sort. No es pot dir, bé, hem fet un producte que funciona i ha sigut per sort. No. La sort s'ha de perseguir i s'ha de treballar el dia a dia. I a més s'ha d'organitzar la innovació com qualsevol funció dins d'una empresa. Per tant, ha de ser tan sèria, s'ha de demanar tants resultats com se li demanen al de comptabilitat o en el de disseny o el de qualitat. Pues ha de tenir uns paràmetres que es medeixin i ha de ser una activitat regular i, diguem, cronometrada dins de l'empresa. I a més, per sobreviure avui en dia és bàsic no sols dissenyar, sinó a més innovar. No? Per tant, per aquestes senzilles raons que tothom suposo que les pot reconèixer, vam apostar per crear aquest grup d'innovació. I com ho vam fer? Pues creant aquesta estructura àgil, independent, separada del reste de la gent, que això, bueno, hi ha gent que opina que està bé, hi ha gent que opina que no està bé, però en principi no segueixen el dia a dia, i diguem-ne, bàsicament focalitzada en l'anàlisi d'usuari. No estem inventant materials, no estem inventant tecnologies, perquè per això hi ha empreses molt més potents que nosaltres, però sí que estem focalitzats en analitzar l'usuari i l'entorn. I això, que tampoc és cap invent nostre, sinó el que apareix sempre a qualsevol xerrada, és el bàsic d'aquesta gent. No? És a dir, ser capaços d'entendre bé l'usuari, el nostre negoci i la tecnologia disponible. I amb aquest puzzle, saber treballar al centre, saber ser capaços de generar producte que sigui interessant per l'usuari, que hi hagi tecnologia ja disponible i que a més ens doni negoci.